Vale. Doncs bon dia i gràcies per venir, per resistir. Estem realment molt contents i molt sorpresos, sobretot per l'èxit de la convocatòria. Si aquesta és la segona jornada que realitzem, que volem parlar de joves migrats sols. En el moment que la preparàvem Júlia i jo, realment no preveiem tenir tanta gent inscrita, ni tant de manera presencial ni telemàtica. Ho soc sincer, apostàvem per un màxim de 30 persones i això ha sigut una barbaritat. Ens està dient moltes coses, el fet de que sigueu tantes persones aquí. Hi ha, evidentment, interès. Ens hem de qüestionar també el per què fins a dia d'avui no s'han plantejat aquestes coses. Res, tant Júlia com jo no parlarem gaire, únicament dinamitzarem una miqueta les respectives parts de la jornada, amb la qual cosa no ens allargarem. Vale? El que venim aquí és escoltar les persones que en saben i les persones expertes. Obrim la jornada amb la presentació de la pròpia per part de la UNICE Romero Rivera, que és la directora general de Migracions, Refugi i Antiracisme de la Generalitat de Catalunya, que agraïm molt la seva participació. Una vegada finalitzada la presentació per part de la UNICE, introduirem la taula rodona inicial, on comptem amb 6 mirades de 6 persones, s'escolta, tot i que no porti el micro, vale? Amb 6 persones que coneixen i que en saben de l'àmbit. Finalitzades aquestes ponències o percepcions respecte al tema que estem tenint avui, que és el tema de l'acompanyament i que fins i tot posem en qüestió, no?, de si realment infantilitza o capacita, serà moment de fer torn de preguntes per part vostra, tant les persones que esteu de manera presencial i les de manera telemàtica, sabent que sí que és veritat que es pot veure per streaming, però no pot haver-hi interacció. Llavors sí que us demanem, que després veurem, hi ha un hashtag, que és segona jornada, jornades JMS, que en aquestes persones, sobretot les que esteu de manera telemàtica participant, podeu fer menció, podeu fer fins i tot pregunta, utilitzant aquest hashtag per als canals que vulgueu, que nosaltres estarem atents. Fet aquest torn de preguntes i de més, farem aturada, farem cafè. En el cafè, a part d'aprendre'l, hi ha molta gent que s'ha inscrit a les taules temàtiques, però ens diu, hòstia, no recordo quina taula temàtica em vaig inscriure. No us preocupeu, vale? En el moment de cafè estarem allà, parlem, ens organitzem. Serà des del mateix moment del cafè que ens distribuirem els diferents espais on participareu les respectives taules temàtiques. Vale? Recordo, són taules temàtiques que es realitzen de manera simultània. Habitatge, emancipació, formació i després de l'acompanyament què. Val? Important perquè després de les taules temàtiques tornarem de nou a l'auditori i ho posarem en comú, aquesta trobada de les taules temàtiques. Vale? També dinamitzades per persones expertes en els respectius àmbits. Probablement s'allargarà fins a les 2. Vale? Pensem, de fet, ja anem tard, i preveiem començar a 3:15 i crec que són les 10:05, o sigui, ja teníem, contemplàvem aquest espai d'entre 15 i 20 minuts que anava una miqueta més tard, amb la qual cosa preveiem que finalitzarem la primera part de la jornada sobre les 2:15, farem aturada, anem a dinar i tornem cap a les 4:15, on farem presència de les bones pràctiques que s'han acollit a la jornada, que també són molt interessants. No m'allargaré més per fer-ne menció, però si després, abans d'iniciar-les, explicarem quines. Finalitzades les bones pràctiques, també de nou farem coffee break i finalitzarem ja amb un cinefòrum amb el passi documental de Sweet Prison per part de Pau Ballester, que entre altres coses reflecteix, crec que són diferents històries, i una de les històries parla de joves migrats sols que estaven a una nau industrial a Terrassa. Vale? I la previsió és això, finalitzar sobre les 7:15, no sé si és. Per tant, estem parlant d'una jornada llarga, vale? Con la qual agraïm i molt la vostra assistència i participació. Hem sigut molt passats, ja acabo ja, hem sigut molt passats per correu electrònic amb aquelles persones que hem estat parlant, que era molt important no només l'assistència, sinó la vostra participació. Vale? Per això focalitzem i molt amb el tema de les taules temàtiques. Vale? Les taules temàtiques estaran dinamitzades per persones expertes, però el que cerquem aquí és generar propostes a partir de diagnòstics mitjançant la vostra experiència i el vostre coneixement. Sí que feia molt incís i li donava molta importància a la participació en aquestes taules temàtiques, sobretot en escoltar el jove. Vale? Perquè si no sempre caiem al mateix error, no? Parlem de joves sense joves. Vale? Con la qual celebro i molt en aquests joves que avui estan aquí presents que participin i que estiguin. Vale? Perquè sabem que també és un escenari que, tot i que és de confiança, són coneguts i a més, a vegades costa. Vale? I ja només, no mai algú més, vale? UNICE, com et sembli. Gràcies per venir.
Doncs moltes gràcies. Intentaré no allargar-me gaire precisament per poder recuperar aquests minuts amb què comencem de retard, però dir-vos en tot cas que no es faci pesat, no? que siguin unes paraules que em sembla que intentaré que es noti que són sinceres. Avui sóc aquí i la veritat és que agraeixo molt la invitació, no només perquè és un tema que m'interessa, sinó perquè a més he pogut anar acompanyant aquest projecte al llarg del seu recorregut des d'un petit racó més modest, que és l'acompanyament que fem algunes persones, no? Com més perifèriques del projecte, però tot i així l'he seguit amb molt d'interès. I l'he seguit amb interès precisament per aquesta capacitat de traduir el coneixement que podria ser acadèmic, però que en tot cas és un coneixement crític, un coneixement intel·lectual, vinculat després amb les experiències reals, amb el que passa cada dia, el que passa fora de la universitat, que per mi és una dèria que també quan era dins la universitat sempre he volgut mantenir aquest lligam fora de la torre d'Ivori. No? Aquest és el resultat, avui ho podem veure amb aquesta gent que sou aquí, fer aquest agraïment a totes les persones que heu estat incansablement construint, no? Veureu experiències concretes de gent que ha decidit sortir al carrer i des de la base, de manera organitzada, anar creant aquests espais d'oportunitats per al jovent que ens interessa. Per tant, aquesta singularitat d'un projecte com el CHEF, que és capaç de cridar-nos a institucions, entitats de base, entitats més o menys informals, tot el teixit social, que estem compromesos amb la mateixa realitat. Per tant, és especialment agraït per mi ser aquí avui. I aquest coneixement no només el que s'ha construït al llarg del projecte, sinó que continua, perquè una part molt important és aquesta de relació que s'ha mantingut, que s'ha generat, aquests espais que avui comencen amb una taula de discussió temàtica, però que després, l'endemà, continuaran amb complicitats que ens porten a bon port moltes vegades. I és el cas, per exemple, no? Tenim fa molt pocs dies que hem sabut que a partir del dia 9 de novembre tindrem ja l'aprovació, no? la posada en marxa ja del que entra en vigor d'aquesta modificació del reglament de llei d'estrangeria, que precisament és un dels fruits d'aquest tipus de col·laboració entre les persones que viuen la realitat, els que acompanyen els processos, les administracions. Per tant, aquest compromís no només va ser una denúncia que podíem veure des de diverses bandes, sinó que a més es va traduir en una proposta que vam poder fer des dels governs, des dels diversos àmbits del govern de la Generalitat. Vam dissenyar una proposta que vam pujar al Ministeri i a més que en el Ministeri no l'hem deixat descansar fins i tot quan ha fet l'amago de no aprovar aquesta modificació. Per tant, això dona fruits. No és un bla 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 buit. Aquest tipus de jornades són jornades que transformen la realitat si sabem fer bé la feina. Per part de les institucions en aquest moment, de la Generalitat, podem també transmetre avui el nostre compromís d'establir aquest lideratge en un esforç que és col·lectiu, que sabem que no pot fer-se mai des d'una sola banda, s'ha de fer sempre en coordinació, amb capacitat d'escolta. Estem aquí amb jornades com aquesta, són un privilegi perquè és un espai de construir coneixement, però també de recollir coneixement que després impacta i que ens permet a nosaltres dissenyar unes polítiques que siguin més efectives per donar solució a aquestes problemàtiques que ens enfronten. Després voldria compartir amb vosaltres una reflexió que em sembla molt rellevant, que a vegades s'oblida, jo crec que més del que ens agradaria, i és el fet que a Catalunya tenim una tradició de no diria jo d'acollida, perdoneu la rebeldia, però crec que és una tradició de construcció a través de les migracions, que és una mica diferent. Per tant, totes aquelles persones que hem anat arribant abans tenim el compromís de mantenir aquesta tradició de construcció permanent per les que venen després, per les que venen ara i les que vindran després, perquè sabem que el nostre sistema és un sistema de reproducció, el sistema català de reproducció, que deia l'Anna Cabré, és un sistema que és viu, per tant, aquest nosaltres es va refent a mida que anem arribant i és tasca nostra, dels que ja hem arribat abans,
poder produir aquestes oportunitats, generar aquest país que de veritat sigui un país d'igualtat d'oportunitats per mantenir-nos en aquesta, no, ser aquesta terra d'oportunitats per poder construir un futur compartit, compartit en, per condició, no, per generar aquest futur compartit de vida digna per a tothom, per a totes les persones que estem arribant. I aquestes persones de les que avui estarem parlant són les persones que queden més enllà, que queden més a la perifèria i que queden a vegades invisibilitzades. Per tant, us agraeixo moltíssim a tothom, des de cadascuna de les bandes que heu vingut aquí, a portar aquest granet de sorra per poder continuar construint, perquè ens feu també la nostra feina més fàcil. La Generalitat de Catalunya, en els seus diversos àmbits d'implicació amb aquest jovent, us puc assegurar que estarem al vostre costat per poder traduir totes aquestes iniciatives en realitat. Moltes gràcies. Un altre cop, sí, a la tona inicial, on tenim la sort de comptar amb en Recep Tayyip, amb l'Arma Medina, amb l'Arantxa Arpaiz, amb en Quim Segarra, amb la Cèlia Premat i amb l'Albert Salès. Doncs el que farem és, tots ells estaran asseguts a la taula, i ara parlem de l'ordre també que exposeu, d'acord, com vols, ho vulgueu. Qui vol obrir? Vols obrir tu, Quim? Ah, com vulgueu. Sí? Qui vol obrir? Qui vol ser la primera? Vale. Albert, a tu t'ha tocat per ordre alfabètic, t'ha tocat com l'últim. És a dir, el PowerPoint, si ara direm, sortirà Albert Salès. Llavors, sí? Serà bé? Vale, va. Vale, perfecte. Sí? Vale. Doncs res, s'obrirà taula l'Albert Salès, que el PowerPoint ja en sortirà. Politòleg i sociòleg, professor de la Pompeu, i que ens parlarà al respecte sobre la pregunta en qüestió, no? Si aquest acompanyament infantilitza o capacita. De fet, jo crec que és la qüestió que venim a tractar en aquesta trobada. I aquí comptarem amb diferents punts de vistes, de diferents experteses i diferents mirades. Doncs, Albert, gràcies. Bon dia a totes i a tots i gràcies per la invitació. Un superluxe això de fer activitats presencials amb tanta gent. Anem a veure. La pregunta inicial sobre l'acompanyament. A mi em van demanar en un primer moment que fixés una mica l'atenció, també de cara a la taula següent, en un tema clau, que és el tema de l'habitatge. Aleshores, crec que una de les qüestions que haurem de discutir, especialment en la taula posterior, és quin és el paper que pot tenir aquest acompanyament quan les traves per accedir a l'habitatge són traves que semblen pràcticament insalvables. És a dir, estem acompanyant a les persones cap a on? Cap a quin mercat de l'habitatge? Cap a quines solucions residencials estables? No? En aquest sentit, jo amb aquesta primera intervenció l'únic que volia plantejar són problemes i dubtes, que espero que després puguem anar discutint. I aquests problemes i dubtes els plantejo des de la posició de recerca o d'investigació molt aplicada amb les dades dels serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona. No? Jo, a banda de fer unes quantes classes aquí a la Pompeu Fabra, formo part de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, i coordino una unitat que treballa amb les dades dels serveis socials de l'Ajuntament per tal d'acompanyar les decisions que es prenen a l'hora de planificar les polítiques públiques. No? I una de les qüestions essencials que treballem des de l'equip són les dades que ens vinculen l'atenció social amb l'accés a l'habitatge. Llavors, seré molt breu perquè les dades parlen per si soles i crec que generen força debat. No? No entrarem al tema de la divisió competencial, però perquè us feu una mica la idea, el sistema de protecció a la infància vindria a ser és una competència autonòmica, mentre que l'atenció a les persones en matèria de seguretat de serveis socials és una competència municipal. Per tant, ens trobem en una situació en la que, mentre els joves són menors d'edat, menors de 18 anys, són atesos per un sistema, però quan tenen més de 18 anys, amb una transició de la que segurament parlarem durant tota la jornada,
Si tenen problemes, en el seu desenvolupament de projecte vital, acaben sent atesos pels serveis socials. Per tant, jo em centro en algunes dades dels serveis socials municipals de l'Ajuntament de Barcelona. No? Hi ha un equip, que és l'equip que atén a les persones en situació de carrer i bueno, primer fer l'esment de que en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, el fet de que es trobin amb moltes problemàtiques a carrer, tant en menors com en majors d'edat, fa que hi hagi un equip específic de detecció i intervenció a l'espai públic amb joves menors. I aquest equip està en constant coordinació amb el sistema de protecció a la infància. Però un cop els joves ja tenen 18 anys, si es troben en una situació de carrer o si es troben en una situació d'exclusió social severa, passen a ser atesos per serveis generalistes d'atenció a les persones sense llar. Les dades d'aquests serveis dels últims anys són bastant alarmants. Això sí que m'ho he hagut d'apuntar perquè si no de memòria no retinc tant, però de l'equip que intervé amb persones a carrer, la proporció de persones ateses menors de 25 anys en els últims anys ha passat del 3% a l'any 2016 al 10% a l'any 2019 i actualment potser una mica més, però hem d'acabar de netejar les dades. És a dir, el 10% de les persones que ens trobem dormint al carrer a la ciutat de Barcelona són menors de 25 anys. Si una nit qualsevol a Barcelona comptaríem unes 1.000 persones dormint al carrer, vol dir que tenim un centenar de persones menors de 25 anys que responen bàsicament a dos perfils, si és que es pot parlar d'això. A mi no m'agrada parlar de perfils quan parlem de persones sense llar perquè cadascú té les seves peculiaritats, però tindríem més de la meitat joves d'origen migrat que van arribar sols a territori català. Una altra part vindrien a ser europeus o joves europeus de l'espai Schengen. Una altra dada interessant és veure com ha evolucionat el nombre de persones ateses en centres de dia per persones sense llar a la ciutat de Barcelona menors de 25 anys. Perquè si el 2015, durant tot l'any, els centres de dia van atendre 248 persones, menors de 25 anys, insisteixo, el 2018 ja ens trobàvem amb gairebé 900 persones. Això què significa? Que hi ha 900 persones sense llar als carrers de Barcelona menors de 25 anys? No. Al cap de l'any no hi ha 900 joves menors de 25 anys. Però els centres de dia de l'Ajuntament estan atenent a joves que venen d'arreu de l'àrea metropolitana a passar el dia a la ciutat i que en algun moment o altre passen per aquests centres de dia per fer ús de serveis tan bàsics com poder carregar el mòbil, per exemple, o com poder estar una estona i prenent un cafè. Val? Llavors, són serveis, insisteixo, que es van pensar fa molts anys per atendre la realitat que tots i totes us imagineu quan parlem de persones sense sostre. O sigui, es van crear en el seu moment per atendre gent que es passava el dia a l'espai públic i que passava molt de temps allà i necessitava algun tipus de suport. Actualment, la proporció de joves menors de 25 anys cada cop és més elevada i estem parlant de que pràcticament en un any passen un miler de persones diferents que estan allotjades o mal allotjades o viuen al carrer en diferents punts de l'àrea metropolitana de Barcelona. Això és la punta de l'iceberg de l'exclusió residencial, perquè després estaran tots aquells que no veiem mai perquè viuen ocupant immobles i es busquen la vida d'altres maneres. Els centres de primera acollida per persones sense llar, el que la gent coneix com albergs, l'any 2015 un 7,5% de les persones ateses eren menors de 25 anys. Actualment el 22% són menors de 25 anys i la immensa majoria tenen el mateix origen. Un procés migratori sense adults al seu voltant que arriba a territori català. No? Els menjadors socials. El 2015 un 12% dels atesos eren menors de 25 anys. Són menjadors socials per persones soles, no per famílies, per tant no hi ha infants aquí. El 21% el 2019 eren menors de 25 anys. Per tant, estem davant d'un procés de rejuveniment del sensellarisme, d'un fenomen que és la punta de l'iceberg de l'exclusió residencial, només és la punta de l'iceberg a causa de problemes compartits per tots i totes les joves. O sigui, tenim una sèrie de problemes compartits a l'hora d'accedir a l'habitatge, però que en alguns casos s'agreugen per diverses causes. Un és la falta de xarxa familiar de suport. La major part dels joves i les joves d'aquest país poden tenir una vida més o menys satisfactòria perquè tenen una xarxa familiar de suport. Si estiguessin sols estarien fatal, o sigui, no podrien sortir de la misèria.
per un mercat laboral que és altament excloent, tenim al cap les taxes d'atur juvenil, per una falta de sistema de garantia d'ingressos, fins i tot en el moment que despleguem polítiques de garantia d'ingressos, acabem excloent a les persones joves, acabem excloent el jovent, per què? Perquè bueno, ja la família ja substituirà el sistema de garantia d'ingressos, perquè com que no tenim pressupost per cobrir a tots, doncs llavors posem en marxa coses com l'ingresso mínimo vital i excloem els joves. Per l'exclusió agreujat, òbviament, per l'exclusió administrativa eterna que pateixen les persones, molt bona part de les persones migrades, i per un estigma que el relaciona amb la delinqüència i que està molt vinculat al racisme. Llavors, davant d'això, jo insisteixo en la idea de que ja, sí, és necessari un acompanyament, però siguem conscients que els problemes d'accés a l'habitatge no són diferents dels els de la resta del jovent, però sí que estan agreujats per aquests factors que són molt poderosos. I fins aquí. Gràcies, Albert. De fet, t'has acollit al timing que estem adreçant a cada persona, són entre 10 i 12 minuts només, que tampoc no s'ha comentat al principi. ¿Vale? I en un principi no hem marcat l'ordre, llavors a continuació del PowerPoint ens sortirà l'Armand. Llavors l'Armand, que és director de Darlab, pis assistit per a joves de 16 a 18 anys a Tarragona ciutat, doncs ens explicarà des de la seva perspectiva què és això de la pregunta que estem llançant avui. Doncs bon dia a totes. Jo no donaré tantes dades com el company, ni molt menys. A mi el que sí que m'agradaria, a part de contestar o intentar contestar la pregunta que se'ns feia de l'acompanyament si capacita o infantilitza, és intentar treure-li capes de significació a les paraules. Perquè a mesura que els professionals tenim aquesta mania entomològica d'anar posant adjectius contínuament, crec que és una de les grans barreres que ens fa que no realment fem l'acompanyament com l'hauríem de fer. Bueno, se m'ha oblidat. Agrair-vos moltíssim l'oportunitat d'avui. I després us revelo una intimitat que avui tenia una sorpresa, que és el Reixit, que tinc aquí al costat, que el Reixit va estar amb nosaltres. Bueno, després us explicarà el Reixit, però a mi m'agradaria després compartir alguna cosa amb el Reixit i sobretot el tema de l'acompanyament. Bueno, jo porto un pis d'assistit de 16 a 18 anys de noies a Tarragona, a la ciutat de Tarragona, només joves. Sí que és veritat que portem 2 anys i mig de servei i la primera demanda que se'ns va fer de Gaia va ser acollir a noies estrangeres, però sí que és veritat que els 2 anys i mig que portem doncs, ha anat transformant-se el servei. Jo amb això que us deia de treure capes de significació, ara li comentava també al Reixit, hi ha una qüestió que és molt òbvia, però que a vegades no en pensem, que és el tema de la llengua. Hi ha dues paraules que a mi em ressonen moltíssim quan faig l'acompanyament, que és l'estranyament i és el forçament. L'estranyament és aquella cara que posem quan anem a algun lloc que no sabem parlar l'idioma i intentem entendre l'altre, i quan ens parlem doncs tenim aquelles cares d'estranyament de dius, no sé si m'estic entenent molt o no estic entenent molt. Aquest petit acte d'estranyesa és un acte que oblidem sovint els professionals que treballem. I crec que és un gest que jo crec que capacita que l'acompanyament realment sigui una cosa de 2 persones. Perquè l'acompanyament és recíproc. O sigui, l'acompanyament és serveis, capacita, si un acompanya, però el que acompanya també és acompanyat per l'altre. Si no, no serveix de res. No sé si seria la infantilització la definició, però crec que no serveix. I l'altre punt és el forçament. El forçament de les llengües. El forçament. Jo quan vam començar el servei allà a Tarragona, ignorants de nosaltres, una de les coses que no vam pensar és que les noies que venien amb una llengua pròpia. Una llengua que no és només una llengua per fer-se entendre,
sinó que la llengua també és un cos, que la llengua porta una memòria, que la llengua porta una història dolorosa al darrere i que aquesta llengua, si s'escolta, s'intenta escoltar, doncs necessita un forçament, o sigui, necessita forçar-se per poder-se entendre. Potser us sona molt obvi el que estic dient, però en l'esperit d'intentar restar capes de significació a les paraules, que jo crec que és una de les coses que rem els professionals del social, doncs a mi, d'alguna manera, m'ha ajudat a fer una aposta sincera per lo que és l'acompanyament. Almenys el que em fa feliç a mi. També estem molt vinculats amb el David per al projecte de Proyema, que no sé si el coneixeu, suposo que sí. I no vull estendre'm. A mi m'agradaria també que la taula aquesta rodona fos una conversa amb vosaltres, perquè si no, això també serà una mica avorrit. Dir-vos, com a final, no vull allargar-me més, perquè sí que m'agradaria de veritat després poder escoltar-vos i contestar el que es pogués contestar entre tots. A manera d'experiència, una de les experiències que d'aquí un mes sortirà un petit article a la revista de Quaderns d'Educació Social, és una experiència que s'ha fet d'una traducció d'un text que es diu Lengua o Muerte, d'un artista argentí que es diu Dani Celco, i aquest text l'hem traduït en tres llengües de tres noies del servei. Aquest text va ser acollit, va ser llegit, va ser conversat entre nosaltres i se'ns va ocórrer que aquest text es pogués traduir amb l'urdú, amb el d'Arija i amb el romanès, que són tres de les noies que tenim al pis. Vull acabar aquí. Que moltíssimes gràcies per l'oportunitat avui. I bueno, del que tenia preparat no he dit pràcticament res. Però insisteixo, m'encantaria després poder parlar amb vosaltres, perquè si no aquestes taules es fan pesades, feixugues, i a mi almenys no em fan molt feliç. Gràcies. Gràcies, Armand. Doncs recullo la teva proposta i això va del que està parlant l'Armand, no? Va d'això, de preguntar, de parlar, de respondre, de generar xarxa des de la pròpia taula inicial, des de les taules temàtiques, des del moment del cafè. Vale? Per tant, no ens volem estendre més. Donem pas a la següent ponent, a l'Arantxa. L'Arantxa és educadora social, és tècnica referent de l'àrea de suport al jove tutelats i tutelats de Barcelona Ciutat. Benvinguda i gràcies, Arantxa. Hola, bon dia. Gràcies a... Ai, mira, ara sona fort. Gràcies al David i a la Júlia per compartir amb tots nosaltres i per permetre'm que jo estigui aquí, que no sé si tinc prou res per estar aquí, però gràcies. Crec que això és una oportunitat i un espai que tenim per poder reflexionar entre tots el que fem i el que no fem. Jo us explicaré o us diré què penso jo de l'acompanyament i què penso del sistema de protecció, però és la meva opinió personal i crec que aquí hi ha moltes persones que en saben tant o més que jo i crec que es tracta d'aprofitar aquest espai per poder reflexionar entre tots cap a on podem anar o què fem cadascú de nosaltres en les nostres tasques cada dia. I aquí començo el que m'havia preparat, que no sé si seré capaç de dir el que he pensat, com l'Armand, perquè estic una mica nerviosa, perquè no estic acostumada a fer aquestes coses. Llavors, si a qualsevol de nosaltres ens pregunten si capacitem o infantilitzem, o si el sistema de protecció, encabint una mica, capacita o infantilitza, tots direm infantilitza, el sistema, què és el sistema? A banda de la part administrativa o del... Les tasques de l'administració com a tal són persones. Treballem professionals dins de l'administració i en les entitats treballem professionals, a tot arreu treballem professionals. Què vull dir? Que cadascú de nosaltres tenim una part que podem escollir cap a on volem anar i què podem fer amb el context que tenim i amb la rigidesa de l'entitat o de l'administració o del lloc on desenvolupem la nostra tasca.
però podem escollir una mica. A vegades tenim una mica de marge. I és aquest marge el que hem de tirar endavant i veure, analitzar què fem en cadascuna de les accions que tenim, que hem de fer, com acompanyem o com no acompanyem, o com ajudem a infantilitzar perquè no responsabilitzem a les persones a les que acompanyem en el seu procés d'autonomia. Parlava l'Albert de totes les dades dels joves sense sostre, la problemàtica que tenim de l'habitatge. Per arribar a l'habitatge hem de fer moltes coses abans. És veritat que és un drama i que hem d'arribar aquí, però primer hem de fer moltes coses. Un no s'independitza i no s'emancipa. Si venga, vamos, toma. O si et donen si tens una situació d'habitatge sense haver treballat altres coses, tampoc no podrà sostenir-ho. Vull dir que hem de fer... Tot això és un procés i aquest procés ha de començar des del minut zero que una persona arriba a aquest país amb el suport de cadascun dels recursos, 16, 18, 12, 0, 14, 0, 16, 16, 18, 18, 21, 18, 23, i la resta de la vida, si una persona necessita, com qualsevol de nosaltres, podem necessitar en un moment donat de la nostra vida un acompanyament concret en alguna tasca o en alguna acció o en alguna cosa. És important que pensem què fem en les nostres accions. Com si estem acompanyant o no estem acompanyant els joves cada vegada que fem alguna cosa amb ells. Fem amb ells, fem per ells, fem perquè ens ho demana el context en el que treballem, hem de complir, hem de documentar els joves, ja faig jo i presento jo, i el jove no sap ni què s'està fent, ni per què, ni com, solo com va lo mío, com estan mis papeles. Haurem de... Què vol dir acompanyar? Anar amb algú, al costat, darrere, mai davant. Si anem davant estirant, no estem acompanyant, estem estirant, estem forçant una persona perquè faci alguna cosa que potser no està preparada per fer en aquell moment. Aquí també ve una altra cosa, a vegades com a... Això és una percepció que jo tinc, és la meva impressió. Com a educadors ens trobem que estem davant de la persona, estem allà a la trinxera cada dia i tenim la necessitat moltes vegades de donar resposta a qualsevol demanda que ens facin, sigui la que sigui. Estigui al nostre abast o no estigui al nostre abast. Però anem a veure, potser el que hem de fer és poder dir no, poder acompanyar en això no pot ser. No és passo la pilota al següent i ja el següent resoldrà. No és, això no és acompanyament, això és passar la pilota. Creem unes expectatives a les persones que després no es poden complir. Haurem de pensar quines alternatives hi ha, informar, que la persona prengui decisions amb respecte. Hem de respectar. Si respectem la persona i creiem en la seva capacitat de prendre decisions, doncs acompanyarem en aquestes decisions que ell hagi pres. I la persona haurà d'assumir les conseqüències de les decisions que prengui. I això no vol dir que no hi hagi segones, terceres o cinquenes oportunitats, però amb consciència, sinó parlant de l'habitatge. Jo soc tècnica de l'àrea i faig valoracions a joves que demanen habitatge. Hi ha molta pressió aquí als educadors dels centres, que no necessita un habitatge. I tu parles amb el jove i a vegades et trobes que el jove diu jo vull un lloc per viure, però no vull un educador. Vale, pues, encantats de la vida. Haurem de buscar maneres de com poder donar oportunitats a diferents necessitats. Si vols un lloc per viure, potser necessites un lloc per viure d'una altra manera que no és el que et pot aportar l'administració. Me voy de una cosa a otra porque me pongo a hablar y esto es lo que me pasa. Insisteixo en que ara des de l'àrea jo vaig tenir la sort de participar durant uns anys al model d'Espai Cabestany, que era un model d'acompanyament integral on es podia acompanyar des de tots els àmbits que una persona necessita per poder arribar a aquesta emancipació,
parlo de formació, inserció, jurídic, laboral, habitatge, econòmic. Per què va ser exitós el model de Cabestany? Perquè en un mateix espai coincidíem diferents persones que treballàvem tot això, que era un lloc de referència on el jove podia anar i sabia que allà trobaria diferents coses, que hi havia referents per diferents programes, però hi havia, sempre trobaria algú que l'atendria i d'una manera global, treballant en el camí cap a l'emancipació. Això va ser exitós perquè donava aquest espai. Malauradament, això hem de parlar en passat, ara ja no existeix, i ara hem de veure com, el que deia al principi, com dintre de l'espai on desenvolupem la tasca, com podem fer el millor possible amb el que ens demanen aquest acompanyament. Pels joves és molt important, i això cada dia algun jove m'ho diu, jo quiero mi referente, ¿dónde está mi referente? ¿Por qué no tengo referente? És important que sentin que hi ha algú en el que poden comptar. Quan surten del sistema de menors, es troben moltes vegades que... I ara què? I ara què n'hi? Hola, estoy aquí, què n'hi? Vale, doncs que comptin amb alguna persona, si... És el que passa a Cabestany. Si hi ha un lloc on jo sé que allà puc anar i algú m'atendrà i puc dir que necessito, que no necessito, ja és un vincle, una connexió amb una realitat que, bueno, després és que es podrà anar fent. Tenir que comptin amb una persona referent de cara al seu procés d'emancipació és, em sembla, fonamental com a model d'acompanyament. I no sé, ja està. No sé, perdoneu-me. Gràcies, Arantxa. De fet, Arantxa, tu obries la teva intervenció preguntant-te per què estic aquí. Pues per això mateix, per escoltar-te. O sigui que gràcies de nou. Doncs donem pas amb Quim Segarra, que és psicòleg i educador social i és coordinador de l'equip de Medi Obert 5 de Barcelona, del Departament de Justícia. També ens interessava comptar amb en Quim en tant que, bueno, també treballem amb molts joves, que alguns d'ells estan en llibertat vigilada i hi ha certa relació també amb justícia, i també ens interessava també comptar amb aquesta mirada per part d'en Quim. Gràcies, Quim. Puc treure amb això? Perdoneu, però és que m'agrada a mi. Si puc parlar així, em trobo molt, molt més còmode. El primer, agrair l'oportunitat de poder compartir tota aquesta jornada amb vosaltres. És un autèntic plaer i la veritat és que ja van sortint moltes coses que fan ruir al cap. I jo he vingut una mica a això. La meva idea, primer us situo una mica el que és l'àmbit de la justícia juvenil, perquè no sé si tots ho coneixeu. Nosaltres, quan rebem els joves, els rebem perquè hi ha un jutge que ha decidit que ha de tenir una mesura, la que sigui. El que nosaltres rebem fonamentalment són les llibertats vigilades, és a dir, els nanos que estan fora al carrer, sigui a família o sigui al carrer, i que, pel fet d'haver comès un delicte, tenen una mesura judicial. Per tant, nosaltres tenim una doble funció. Una primera funció, que és més estrictament de control, que té a veure donar comptes al jutge de que allò que ell ha dit s'està complint, i una segona, que ja ens ve donada per llei, que tindria a veure directament amb el que és l'acompanyament. És a dir, el suport, l'ajuda, el poder fer la volta a situacions que bueno, malauradament han acabat en l'àmbit de la justícia, que mai és bona cosa. Per tant, nosaltres tenim dos coses que ens marquen molt. Una és el temps que podem intervenir amb els joves. És a dir, nosaltres només podem intervenir amb els joves mentre tenen la mesura corresponent. Afortunadament, la llei diu 6 mesos, 8 mesos, 10 mesos, el temps que sigui, i des de l'àmbit de la justícia només podem intervenir en aquell moment. L'altra cosa que ens marca molt, evidentment, és el tipus de delicte pel que han arribat. Delictes de tota mena, vull dir, no, aquí no hi ha... ens arriba tot. Llavors, amb aquestes dues coses nosaltres hem de jugar. I després hem de jugar amb una cosa que ja és comú a tothom que treballem en aquest àmbit, i és el dolor. El dolor tremendo
que porten els joves a dintre, fruit d'una infantesa que els ha portat a ser joves migrants sols. Sols, perquè migren sols i perquè estan sols, les dues coses. Abans es deien no acompanyats, que semblava que era una mica més suau. Eh? No t'acompanyo, no estar no acompanyat és una cosa, i estar sol, la realitat és que és solitud. Llavors el que jo volia era interpel·lar-vos una mica, em poso el crono en marxa perquè parlo molt, llavors intento adaptar-me. Jo el que la meva idea aquí era interpel·lar-vos una mica, interpel·lar-vos tots plegats, com a educadors, tècnics, treballadors socials, pedagogs, psicòlegs, que treballem amb aquests joves. La pregunta capacitació, infantilització, està molt ben feta, i si em permeteu, amb molta mala llet, perquè va directe al moll de l'os. Llavors, a mi em genera tres preguntes. Una és, acompanyem cap a on? L'altra és, acompanyem fins a on? I la tercera és, acompanyem des d'on? I ara us intentaré explicar una mica el contingut d'aquestes preguntes. Acompanyem cap a on? Acompanyem cap a on nosaltres volem? Cap a allò que nosaltres considerem que és normatiu? Cap a allò que nosaltres considerem que socialment o culturalment és acceptable? En aquesta societat que al final no ens agrada a ningú, però anem fent? Ho acompanyem cap a on ells volen, que no té per què ser necessàriament el mateix i que molt sovint no és el mateix. Acompanyem a un lloc on ells es trobin segurs o els acompanyem a un lloc amb el que nosaltres ens sentim segurs? Aquí parlaríem de molts llocs on dic, són tants els filtres que posem perquè puguin entrar que en realitat el que estem fent és garantir que la institució perviurà i que estiguin més o menys adaptades a les necessitats d'ells. Bueno, intentem que sigui al màxim, però al final molts queden fora. I quan més terrible és la situació, més fora queden. I al final, per desgràcia, i ho podem comprovar amb les dades i tal com han dit els companys de taula, cada vegada són més els que queden fora. I clar, ens ho hauríem d'interpel·lar una miqueta. Quin és el camí que jo proposo com a Quim Segarra, no com a representant de ningú? Hi ha un camí d'autoconeixement que nosaltres amb la nostra feina intentem. És a dir, és important que els joves que venen tinguin una idea clara de quina és la seva història, de per què han intentat venir aquí i quines són les seves expectatives i, sobretot, quines són les seves capacitats. És a dir, tots tenim una capacitat desenvolupada o menys o més grau. Si volem traçar una línia i poder acompanyar amb algú cap allà on sigui, és molt important que aquell que ha de ser acompanyat es conegui molt bé. Clar, amb la vida que han portat fins allà, sabem que és una vida de supervivència brutal, que és una vida que segurament nosaltres no passarem mai ni per tres vides que visquem. Però que també és una vida molt ràpida i molt fixada amb la supervivència. I la supervivència, evidentment, és el primer que s'ha de garantir. Però també emmascara molt tot el que és la persona en si mateix. Llavors, aquesta seria una primera idea. La segona era acompanyar fins a on? I, clar, l'acompanyament ha de tenir un límit, com tot. I és cert que les diferents administracions tenim l'opció d'acompanyar fins als 18, 21, 23, 25, en funció de com. Però, més enllà de l'edat,
és important que l'acompanyament arribi fins allà on ells tenen el desig de ser acompanyats. No és tant una voluntat de qui acompanya, sinó com un desig de qui ha de ser acompanyat. I aquí hem de comptar les expectatives, els projectes que tenen. I nosaltres sí que tenim una obligació legal, ètica, poseu-li el nom que vulgueu, d'explicar la realitat, de confrontar tot allò que ells esperen, volen, desitgen i volen aconseguir amb la realitat que ens trobem en cada moment, per poder-la canviar, si és possible. Llavors, la realitat, al final, ens torna a posar el focus en la persona, en la persona amb la que nosaltres intentem acompanyar. I aquí tornem a parlar dels seus desitjos, de les seves expectatives, de les seves necessitats i d'allò que l'entorn amb el que han decidit viure, el que podríem dir la societat, podríem dir la societat catalana, espanyola, europea, el que sigui, els hi reclamarà. Al final és relativament senzill, és dir, a mi m'agradaria ser astronauta. Diu, bueno, doncs ja fas tard, ja tu. No tens els coneixements, no tens la forma física, no tens els estudis, no tens res. Ja, però és que jo vull ser-ho, doncs anem a treballar sobre això. Què necessitaràs? I és important que ho sàpiguen. Si vols col·locar-te en algun lloc de treball, necessitaràs més o menys formació, necessitaràs menys o menys capacitats, s'adaptarà més o menys al que tu vols. Si vull retornar, si no vull retornar, si vull que vingui la família, si vull... Tot això, amb aquesta societat, està regulat. I és important que nosaltres no els enganyem amb això. Que no els diem, no, forma't, tindràs una feina, aconseguiràs parella, tindràs fills o no, aniràs no sé on. Diu, no, para, perquè d'entrada no tindràs ni papers. Vale. I per tot hi ha un procediment. Ara aviam amb la nova llei, s'ha d'estudiar molt bé. Fa bona pinta, però l'hem d'estudiar molt per veure aviam... Però una mica la idea és aquesta, de dir, hem de contrastar tot allò que ells volen, que desitgen, que... i que tenen dret, amb la manera en què poden aconseguir-ho. Aquesta seria la segona orientació de les preguntes que jo em plantejava. I la tercera, que és acompanyar des d'on? I aquí ja us interpel·lo directament. I m'interpel·lo a mi i interpel·lo a tothom. Aquí. Des d'on els acompanyem? Els acompanyem des de la llàstima, des de la pena, des de la por, des de la rancúnia. Des d'on els acompanyem? Perquè, explico allò de la rancúnia, perquè després de molts anys de treballar amb això, malauradament ens ho trobem moltes vegades. Com té la vergonya de fallar-me d'aquesta manera? Com si estiguessin en deute amb nosaltres. Jo que me desvivo de 8 a 3. Vale? Llavors, des d'on acompanyem nosaltres? I nosaltres sempre apostem, tot el col·lectiu que treballem a Mediovers, si més no, i altres col·lectius, perquè un ja porta uns anys fent voltes pel món, apostem sempre per la responsabilització. Des d'aquí és on a nosaltres ens agrada treballar. Responsabilització. S'hauria de definir. Perquè no es guanya amb l'edat. No és automàtic. Jo no tinc 17 anys i vaig per la vida com si no ho viera mañana, que diuen. I als 18 anys dic, ep! El que jo
No li diré definició perquè seria d'una supèrbia absoluta, però jo, com que escric coses de tant en tant, el que jo crec de la responsabilitat, o responsabilitzar, és, o hauria de ser per mi, exigir allò que l'altre pot fer amb èxit. Perquè una de les coses que sí que he pogut comprovar durant tot aquest temps és que el canvi es produeix des de l'èxit. Canviar des del fracàs és molt complicat, sobretot quan vens després d'una història que t'ha anat abocant a situacions cada vegada més complicades i que t'han donat molt poques possibilitats i molt poques opcions. Per tant, aquest jo t'exigeixo, t'apreto, t'exprimeixo, digueu-lo com vulgueu, és igual, amb una cosa que jo sé perquè ens coneixem, sé que ets capaç de fer, quan tu la fas i tens èxit, això ens dona peu a, d'una banda, estar més contents, com és lògic, d'una banda, creure més en un mateix, el que ens permet assolir un objectiu un pèl més alt. Per mi, l'acompanyament és exactament això. I ja per finalitzar una mica, no sé com... No sé si... Bueno. Vale. Primer, sempre hi ha un punt de partida. Sempre hi ha un punt de partida. Tots els joves saben i tenen la capacitat de fer alguna cosa bé. La que sigui. I aquest és un bon punt de partida. I segona, per respondre una miqueta a lo de la infantilització. I, bueno, d'entrada vivim en una societat absolutament infantilitzada. Siguis migrat o no ho siguis. Jo el que dic és que la infantilització comença a la infància. Perquè aquest procés de responsabilització amb allò que un pot tenir èxit comença de ben petit. Aquesta és l'habilitat de l'educador. Anar donant allò que es pot anar assolint per poder anar creixent. I tornem una mica al que deia abans. Si no hi ha aquesta exigència, aquest èxit i aquest acompanyament, d'un dia per l'altre, ningú es desperta responsable de res. Després ens sorprenem, però bueno, és un camí. Si acompanyem és perquè hi ha un camí. Gràcies. Gràcies, Quim. Doncs, bueno, crec que ha sigut molt àgil, perquè sí que és veritat que la pregunta era punyent i buscava això, interpel·lar-te, però has fet el gir i ens estàs interpel·lant, que és el que busquem. De fet, això, aquest espai és un espai de trobada per preguntar-nos, interpel·lar i construir en comú. Res, donem pas al següent ponent, que és la Cèlia, és professora associada de la Universitat de Barcelona, del Departament d'Antropologia, i consultora en participació i cohesió social. Bueno, i educadora social també. Hi ha més coses que podem dir i altres que no podem dir. Exacte. Bueno, moltes gràcies per la invitació, David i Júlia, i la veritat és un plaer estar en aquest espai de debat. Bueno, jo jugaré entre les dues parts, no? una mica entre els models d'intervenció i un altre en el context i en el fenomen de migratori de joves sols, que penso que no podem deslligar un fenomen social, un fenomen col·lectiu, i passar-lo de forma immediata a fenòmens individuals o a decisions individuals de persones, no? quan té una incidència col·lectiva. M'agradaria així, per començar, i intentaré ser ràpida, és en un debat profund que tenim, no? entre l'acció d'atendre i l'acció de transformar. No? Vull dir, penso que quan atenem els menors, quan són menors, no? Es desplega tots els protocols de protecció a la infància, atenent, no? totes aquelles necessitats que pugui tenir aquell infant o aquell jove,
no? Des de les necessitats vitals, des de l'educació, des del treball, des de, no? De la família, sociabilitat. Però aquí aquesta atenció de necessitats, no? que es parteix, no? Des de la franja, no sé, 10, 18, no sé jo ja, 12, 18, no incorpora un element clau, que és l'atenció comunitària. No? I aquest element clau, que és l'atenció comunitària, a partir dels 18 és imprescindible. No? I aquest fenomen, no? També es creua, no? Jo dic perquè potser el debat per mi va entre aquestes dues realitats, no? Aquest debat es creua amb un procés migratori on els joves compleixen unes expectatives, volen, cerquen, no? Complir unes expectatives vitals, no? un desig, un projecte, no? que allà està. No? Per tant, per mi un dels elements claus és aquesta fragilitat del propi sistema d'acollida i és un debat que poso sobre la taula. L'altre element, no? Que a mi em sembla força important, no? El company parlava dels orígens i del dolor dels orígens, de les històries, no? que estaven comentant els col·legues, però també tenim que parlar de les fragilitats que estem que no estem incorporant en la intervenció, no? Que són, no són secundàries, sinó per mi són crucials. No? És el tema de construir xarxes amb els joves, no? Construir participació i no estigma, no? Construir visibilitat i no invisibilitat. No? I aquí no cal que posi exemples concrets perquè em sembla que estan en el cap de tothom. No? Construir cohesió i no conflicte. No? Podem parlar de territoris, podem parlar de moltes coses i construir exclusió. No? Vull dir que en aquest sentit estem en una realitat, sobretot amb els menors, però sobretot amb els joves que compleixen 18 anys, creuades pels estereotips, per la manca d'espais de participació i de relació fora del context, no? Per les desavenències, i ho diem clar, a l'interior de la xarxa de professionals, no? En l'enfoc, no? Entre els que treballen amb menors i els que treballen amb majors, que està, ho diré així de clar, que estaria bé que arribessin o arribem a un consens, no? Entre els mecanismes que utilitzen els propis joves de resistència, no? De poder, no? A cercar mecanismes d'emancipació, no? La famosa paraula de la interseccionalitat, que em sembla que està creuant, no? Tot això. Però a mi el que em sorprèn, perquè ve amb una companya que està aquí, venim d'una mirada, no? Que hem vist la frontera, que és l'origen, i a partir dels 18 anys trobem una altra frontera. No? I en transició atenem els infants. No? Que és un dret que tenim molt clar, no? Tots els professionals que treballem a l'atenció a la persona. I en aquesta nova frontera no hi ha vivenda, no hi ha treball, no hi ha projecte, no? No hi ha xarxes inclusives, solament, com deia el company abans, hi ha educadors que acompanyen. No? I, perdoneu, però és el meu... No? I tot això construeix xenofòbia, no? Xenofòbia, racisme, estigmes, no? I moltes ràbies per totes bandes. No? Per mi tenim que debatre sobre aquest espai fronterer en origen, però també ara, no? A partir d'ara, a partir dels 18, si amb els extutelats en concret, o jo què sé, perquè al final cometeixo els mateixos errors d'estigmatitzar i posar noms a coses que no hi ha que posar. I tenim que parlar de migracions, i tenim que parlar de valors, i tenim que parlar dels serveis. I els serveis estan en debat en aquest moment, perquè també, com incorporava el company, el tema de les identitats, no? Identitats en crisi, qüestionades, no? I
per mi, i aquí és una mica, i no sé si ha sigut, ho he intentat acotar en el temps, el debat és la ciutadania, la participació. No? Com construïm ciutadania amb aquests joves? Com construïm i decolonitzem, no?, aquesta relació de no ser, no saber i no estar, sinó que són joves que saben, estan i coneixen. I tenen coses que aportar i visibilitzar en la nostra societat. Com creem, creem aliances i solidaritats amb aquests joves i entre els joves. No amb uns joves i amb altres no. No? I com trenquem, no?, aquesta relació entre nosaltres i els altres. No? Perquè seguim parlant dels altres. I som nosaltres aquí, tots, en aquesta xarxa de relacions que... Evidentment, ni que dir, convido els serveis d'atenció a la infància a començar a treballar a la infància, és a dir, de protecció de menors, a treballar des de la participació i des dels processos participatius, d'autoconeixement, de reconeixement de la diversitat, de reconeixement de les històries, i de reconeixement, no?, d'aquests processos autoorganitzatius de joves, de participació dels joves, perquè el procés d'autonomia i d'emancipació es pugui donar a posteriori. Com veieu, dialogo entre la metodologia i un context social i d'una realitat social col·lectiva que és la realitat dels joves. Vinga, moltes gràcies. Gràcies, Cèlia. Bueno, de fet, has avançat una miqueta. La Cèlia dinamitzarà la taula temàtica de i després què? I ha avançat una miquetano?, els punts amb els quals te recolzaràs, no?, el tema xarxa, comunitat, reconeixement i autoreconeixement. I finalitzem la taula rodona amb en Rashid Tayeb, que és educador social, a treballar als dos jobs d'EMA i és jove extutelat. Al principi dèiem que era molt important, no?, de treballar, parlar i estar no només des dels joves, sinó amb joves. I contem aquí amb Rashid perquè ens expliqui. Gràcies, Rashid. Hola, bon dia. Gràcies al David i al Júlia per convidar-me. Bueno, volia continuar el que havia començat l'Armand. Feia 15 anys vaig estar tutelat i tant l'Armand com el David van ser educadors meus i amb l'Armand, doncs això, 15 anys ens tornem a retrobar-nos i m'ha fet molta il·lusió. Amb el David ja ens veiem de tant en tant. Bueno, igual que la resta dels meus companys, estic molt nerviós, llavors, vamos allà. Per mi, bueno, responent a la pregunta, que crec que és bastant complexa, perquè no sé, és un peix que mossega la cua, perquè ja entren altres coses per poder arribar a dir que si és... que hi ha molts factors que influeixen. Hi ha coses que són sociopolítiques, econòmiques i administratives, que ja de base, abans que el jove arribés a estar aquí, si hi ha una administració que ja no s'hi posa facilitats, és difícil després poder assolir tots els objectius tan... que posen tots els projectes que treballen en l'àmbit. S'escolta o no s'escolta? Per això, que hi ha de base, abans que arribés el jove hi havia unes lleis que hem trigat 20 anys perquè hi hagi una nova norma, un nou reglament. I són 20 anys. Jo crec que... No sé, jo com a migrant, extutelat, educador, crec que ja hi ha falta unes explicacions per què no hi ha hagut cap... per què no s'ha prestat atenció, tenint en compte que durant tot aquest temps, cada 2 anys mínim, havíem de sortir una altra vegada a defendre'ns, que no tot...
cuando eras menor tenías que decir que todos los menores, no todos iguales, y cuando era mayor no, es que conozco, que ¿sabes? Es como, es aquel papel está siempre... Això és una afegida a tot el que estem parlant, lo que, bueno, és afegint una mica lo que han parlat els companys. Bueno, tornant a si és assistencialist, si és infantilització o capacitació. Crec que és bastant, això, tenint en compte això, que no, per això dic que no és fàcil dir una cosa o una altra, però tenint en compte tots aquests factors, crec que ja és poc acompanyant, que fins i tot parlo amb els meus companys, tenint això, condicions laborals diferents, cada projecte té el seu projecte, que no hi ha una unificació. I tenir una unificació és que des de dalt ha de haver una supervisió. Per exemple, hi ha entitats, per exemple, que venen de CRAES, que tenen CRAES dels joves autòctons, a l'hora de l'intervenció és més professional. Per què? Perquè ja els CRAES hi ha més control, la normativa s'ha de complir i ja l'entitat més o menys ja ho té interioritzat. En canvi, en altres entitats salveixen qui en pugui. I clar, i després, que passen aquestes coses i després valorem si el jove ho ha fet, saps? És com... que em sembla ja és una injustícia des de... Bueno. Sí, que no. Sembla bastant clar. També el tema dels projectes de joves, bueno, els projectes que acullen els joves, això, com que no hi ha una... com que no hi ha una unificació, pues tampoc esperem que hi hagi un projecte amb joves que s'ha fet tenint en compte els joves, però jo crec que això passa en tots els àmbits de tots els col·lectius que estan en risc d'exclusió social. Que no sé, tinc la sensació que tots els centres són com una cadena, que és un molde, perquè parlem molt de la inclusió. Tornem una altra vegada. L'àmbit social és un laboratori de teoria. Cada X temps sale inclusió, empoderar. Ja passem a otro, ja estem creant uns nous i encara no hem posat en pràctica, ja, saps, els primers de los 50. Bueno, per tant, ser una mica seriosos amb nosaltres. Bueno, seriosos no, coherents amb el que diem i el que fem. Perquè creiem coses... inventem teoria però no la portem a terme. Per tant, no podrem parlar d'inclusió més bé d'integració, perquè una normativa, un centre on hi hagi 10 persones, no és viable poder tenir les mateixes normes per tothom, perquè cadascú té les seves necessitats i cadascú té... que no s'ha de... perquè al final el que es fa és fa una comunitat paral·lela, no? Dels joves que es pensen que la vida del centre és el que es trobaran. I tornem a lo de la infantilització, que també hi ha una desacceleració en el seu procés personal. Un jove que ha fet, per exemple, subsaharià, que ha fet més de 2.000 quilòmetres passant per diferents països, amb diferents llengües, i ha aconseguit arribar aquí. Després parlem d'una tasca que tenim com a educadors, és acompanyar el metge. Acompanyar el metge és... que té un problema amb el tema d'acompanyament, perquè és un... ja ha sigut... no? L'hem transformat en un concepte, com no? Empoderar. És com lo soltamos, queda bien, però en todo. Queda bien, però hasta ahí, sin más. Llavors, acompanyar un jove al metge, i perquè és més, ens dona més control a nosaltres, més tranquil·litat, més rapidesa, més no sé què, fer la traducció a un jove que porta 2 anys o 1 any, encara que portés menys, per donar l'espai. I tornant a una pregunta que ha fet el company de fins a on, acompanyem fins a on ens demana el jove.
És al final, acompanyar és l'altra persona, et poses al costat de l'altra persona, deixant-li i explicant-li el que no sap i deixar que faci ell. I ha demanat ajuda. I hi ha coses, com diu l'Arantxa, que hi ha coses que les ha d'assolir. Perquè quan parlo de desacceleració del seu procés, això, un jove que ha fet més de 2.000 quilòmetres va tenir un problema en dir que tengo muela rota. És, bueno, perquè també això no es dignifica, com diuen, no es dignifica el risc. No es deixa espai perquè la persona caigui, la caigui... Bueno, perdona. Caga error. Això, que el jove experimenti, perquè al final això, l'aprenentatge per experimentar és la millor forma d'aprendre. No sé, que tampoc havia pensat així, no sé què queréis escuchar, per això prefereixo que si són preguntes així ja podem ir a lo... I gràcies per escuchar-me. Vale. Gràcies, Rashid. Crec que has posat paraules als pensaments de les persones que estem aquí. O sigui, per què estem aquí. I crec que has posat paraules a aquests pensaments i coses que ens guardem. Res, doncs passem al torn de preguntes, consultes, percepcions que vulgueu compartir amb la taula. Val? Sí que... Diuen que són 2 segons i ja pots parlar. Jo no és un dubte, és una reflexió que jo m'he fet treballant com a educadora social a un centre de primera acollida. Com es pot atendre aquests joves quan són 50 joves i 3 educadors? Jo crec que és una reflexió que faig a l'aire perquè moltes o molts dels que estem aquí ens hem trobat, simplement. Vergonyes? La vergonya la tenia jo al principi i ja me n'he tret a sobre. O sigui que, va, sisplau. Preguntes? Percepcions? Maneres de... Jo una mica el que volia era fer una reflexió de continuïtat de totes les intervencions que ha hagut. No? Una de les més importants que m'ha semblat que era la del Rashid, no? Això d'estar parlant d'infantilització... O sigui, realment el que s'intenta és la capacitació. No? O sigui, estaven dient què és el que tenien que fer. No? Una col·laboració, una capacitació. Una altra de les coses que es tindria que definir també és si volem integració, inclusió, perquè són coses que ens definiran la feina a fer. El que deia ara aquesta educadora, no? Són 3 educadors per 50. Depèn del que vulguis fer, tens prou perquè ordenes bandes o necessites 3 educadors per cada jove. Sí. Però depèn una mica de la línia que es vulgui tenir. No? I aleshores queda com molt estancat. A mi m'ha donat la sensació en un començament de que tot estava com molt estancat. No? Que és la visió personal de la psicologia, la sociològica, no? De veure quines són les necessitats, però no les tenim molt clares. El tema de l'habitatge, no, perdona, o sigui, ells el que necessiten és un allotjament. Penso que tenim que definir què és habitatge, allotjament, sostre. Són definicions que ens tenen que durar. No? O sigui, com podem estar pensant que volen un habitatge si no tenen feina, no estan regularitzats, no tenen formació? En l'últim estudi que s'ha fet a nivell... dels sales i tal, ja sortia, no? Que la bretxa digital, no tenen formació ni educativa ni econòmica. Totes aquestes coses, a una persona normal ja és complicat. Imagina't que venga en una situació no normal, 2.000 quilòmetres al mig, un altre idioma, què és el que fem per poder-los integrar o incloure, que també és conceptual, no? Integració o inclusió. El tema de l'idioma, per exemple, no? Un dels ponents deia la importància de l'idioma perquè és la identificació personal de cadascú. Cadascú neix amb un idioma i això li dona una cultura a una altra. Potser que una de les eines que necessitem més per poder integrar, incloure a una persona en una altra societat que no és la seva, en una cultura que no és la seva, precisament sigui impulsar l'idioma. No?
perquè pugui estar més a prop de la gent que l'està acollint. Una mica era això. Si sí, algú de la taula... Sí? Tot bé? Sí? Us estimeu més això? Perfecte. Hola. També és un... El títol és Mirades i propostes al model d'acompanyament per en quina societat. Quan treballem amb aquests joves, els venim una societat potser molt antiga i no és una societat actual, que és una societat diversa i una societat intercultural que som. Que quan canvien de lloc, el moviment estan a la seva casa. I el país on han arribat també és casa seva. I ho enllaço una mica pues, amb el que ha dit la companyera en el tema de la llengua. També pues, quan treballem amb aquests joves, si fa un any que treballo amb aquests joves tan diversos, si puc saludar en olof, en àrab, en amazic, en xinès, en urdu, i no només ensenyar-los que aprenguin el català, que nosaltres també podem aprendre les llengües d'aquest país, que també és olof, és urdu, és àrab, és amazic, és totes aquestes llengües. I també com a professionals no només ensenyar, sinó aprendre. I si treballes amb tots aquests perfils és aprendre una llengua. I la llengua no només ensenyar, sinó aprendre. I quants de nosaltres podem parlar olof, podem parlar amazic, podem parlar pues, totes aquestes llengües. És un repte en el procés d'acompanyament en una societat que contextualitzem intercultural, diversa, que tothom té el seu lloc. I gràcies. Alguna paraula per aquí, també? Hola, bones. Moltíssimes gràcies a totes les ponències que han estat superbé. M'he quedat amb la pregunta de l'espai Cabestany, que explicava abans l'Aranxa, que era com un projecte que semblava doncs, al seu moment que existia, doncs, que havia donat molt de fruit, que era potser necessari poder tornar a recuperar. No ho sé, no el conec de res. Pregunto si hi ha algun lloc on poder trobar aquesta informació. Aquí tinc companyes que reien perquè havíem treballat juntes a l'Espai Cabestany. altres persones que també el coneixien. Inxalà poguéssim tornar a recuperar l'Espai Cabestany. De moment, l'Espai Cabestany hi és, existeix. Ara mateix funciona d'una altra manera, vull dir que hi ha una entitat que gestiona i fa activitats per joves, que està molt bé. El que s'havia construït un servei on es poguessin donar i es pogués intervenir amb el jove amb molts aspectes necessaris per a la seva emancipació, allò no existeix ara mateix. Era un programa de l'àrea i ha passat a mejor vida, desgraciadament. Jo soy una mindungui, soc una tècnica, vull dir, si depengués de mi les decisions no s'hagués mort l'Espai Cabestany, igual que de les meves companyes, continuaria l'Espai Cabestany. Tornar a recuperar està en el nostre desig i en el que deia dia a dia, les tasques que et planteges, doncs tens un model, que vaig tenir el privilegi de poder participar en un model terminat que intento mantenir tot i treballar dintre de l'administració. Ho sento. Hola, bon dia. Jo la meva pregunta també anava cap a què entenem per capacitació. Si capacitació és l'aprenentatge dels savis que nosaltres considerem que són els correctes. Capacitació és una oferta formativa possible, real, cap a la diferent capacitació de los joves per a la incorporació al mercat ordinari. Què entenem també per capacitar-les, si és donar-les la prestació. I lo del tema d'infantilització, jo no sé, bueno, com comentava el company, penso que vivim en una societat infantilitzada, per tant, a lo millor és
capacitació i paternalisme, no ho sé, i només agrair-vos aquests comentaris i sobretot la intervenció de Rashid. Moltes gràcies. Passa la taula. Sí? O ja tenim unes quantes persones. Responem taula primer? Davant de les preguntes de la companya? Sí? O després, com voleu fer? Com vosaltres vulgueu. No, jo vull fer una pregunta. A l'inici, l'Albert Sales ha comentat que havia hagut aquest augment significatiu de joves en situació de carrer. I una mica, quines han pogut ser les causes d'aquest augment? Bueno, veig que apostem per llançar preguntes i després ja responeu, eh? Vale. Hola, gràcies per les intervencions. Jo crec que l'Arantxa hem portat el cas d'un noi, m'ha fet molta il·lusió escoltar-te, però no ens coneixem de res, el Mohamed Ahmed. Sí, jo vaig ser també una referència del programa de famílies i bueno, he escoltat molt de la teva feina. Bueno, jo tinc una pregunta perquè es va parlar de la frontera de l'acompanyament d'un d'un menor i després quan és major d'edat. Però no sé si aquesta frontera ho posem perquè el sistema diu que el noi té 18 anys, ja no està en un centre de menors i ara entra en un altre programa de pues és major d'edat i és perquè el sistema ho diu, perquè la seva necessitat canvia, perquè a vegades treballem amb nois que encara no han arribat al nivell d'emancipació, diguem-ne, de ser menor i després, bueno, de seguida pues, és major d'edat i ha d'aprofitar de tots els programes, de totes les oportunitats que un major d'edat ha de fer, no? Però no sé si això està fent en consideració de les necessitats del jove o és en consideració de que pues, és la llei i és l'administració, és el sistema que ho... Bueno, una pregunta. Algú més? Sí. I tanquem torn de preguntes. És que ara perquè olora cafè. Comença amb olor a cafè. No? Dos preguntes i olor a cafè. Vale? Hola, crec que el problema del que estem aquí, per què estem aquí, és aquest intent d'idealitzar o bé anar fins a idealització d'un fet o bé d'un procés que aporta a Catalunya 20 anys realitzar-lo amb els joves no migrats sols. Crec que aquesta obsessió, per exemple, el que ha passat amb el Barça, quan guanyava tot, encara surten veus criticant el Barça, que ha de canviar el joc, i tal. Aquesta obsessió crec que solament és una obsessió d'una élite, però en la realitat s'està fent molta feina, és també amb el programa que s'ha produït l'any passat, crec, com el 2020, de la cadena francesa-alemana de l'Arte, que parla també del sistema d'acolliment d'aquí a Catalunya. Jo considero personalment que és dels millors, no dels més complets, però dels millors, que intenta arribar a cobrir totes les àrees dels joves. I la prova és el Rashid, que està amb nosaltres, i també la contrapartida de la prova és aquests joves que estan tancats, com ha dit Quim, en centres d'Alzina i no me recordo de què està al costat de Vall d'Hebron, Can Llupià. No, aquesta obsessió ha de ser, no de ser perfeccionar, per què? Perquè principalment tenim un problema de competències, tenim un problema del govern central de l'Estat, tenim de la Generalitat, tenim del que ha evocat el poder legal primera intervenció, dels serveis socials municipals. I també tenim una carència que tot ho coneix dels serveis socials, dels assistents socials, perquè aquest servei no ha arribat a tothom. I la pobresa també tenim un altre problema del funcionament del sistema capitalista en el que estem vivint, que és cada vegada introdueix unes maneres de producció, de feina, uns codis laborals que sempre ens empenyen a la pobresa i la marginalitat. No és qüestió que l'acolliment, solament l'acolliment que és el culpable. També tenim un sistema integral en què vivim que cada vegada és més exclusiu.
laboralment en tenim, per exemple, els adequats socials aquí, des de quan ja tenen el mateix sou? Més d'una dècada, no? Doncs no, és una realitat. Hem de parlar també de... Hi ha una imatge integral i també hi ha la salut formada. On podem arribar és el que estem fent ara. I crec, per tornar al tema, al nucli de nostre tema, que són els joves, jo crec, amb la meva feina, que porto 14 o 15 anys en aquest àmbit, és el vincle. Si no podem teixir un vincle amb aquests joves, que siguin personals, que siguin de grup, que siguin de xarxes, com s'ha abocat en moltes intervencions, ja és el fracàs. Malgrat de tots que s'ha fet al voltant, malgrat de la pasta que es posa en l'àmbit, a vegades no és sempre la qüestió de la pasta. No és sempre la qüestió del pressupost que es dona a l'àmbit o bé a les fundacions o al tercer sector. També en criar aquestes xarxes, aquest acompanyament, sí, infantilitzat o no infantilitzat, i una cosa que ha dit el senyor Quim, que és molt important, la societat està tota infantilitzada. Tot parlem del joc de calamar i tot estem ahí entrapats. Que siguin nosaltres adults aquí o que siguin joves que venen de fora. Estem en un món globalitzat i estem reproduint aquesta victimització permanent. Jo crec que amb els joves no hem de victimitzar-los, també tenen una part de responsabilitat. Han escollit una opció en el país de migrar. I aquest fet, aquesta decisió té un preu. I el preu a vegades és molt alt. I gràcies. Moltes gràcies. No, una mica recollint el que acaba de dir el company, no? Que un pren la decisió de migrar, no? I bueno, la importància que té la norma, no? O sigui, el que ens han fet a tots els que treballen en l'àmbit, amb aquesta llei, no? El que van començar a fer fa 2-3 anys amb el de els mitjans de vida, que ja era una llei prou restrictiva com per ni donar el permís de residència a la gent perquè no podien demostrar uns ingressos de 500-2.000 euros al mes que molts de nosaltres igual tampoc podrien demostrar. Confio que realment ara se'ns obri una porta més normal, més coherent, més una línia de vida que podem realment acompanyar, realment fomentar l'autonomia. Perquè fins ara, ja us dic, o sigui, més que acompanyar era contenir, més que educar pues era reconduir. Uns joves que amb 18 anys, que igual els tens al centre, no els hi pots donar ni 5 euros perquè vagin a prendre un cafè, amb els que plores, amb els que... No sé, que aquí també hem rebut moltes hòsties, no? Els que estem allà, i que és difícil, no? I que també s'ha de cuidar el cuidador, que és molt difícil, no sé, la cohesió d'equip, tot això que, bueno, que esperem que amb la nova llei això canviï i puguem fer realment la nostra feina, que és fomentar l'autonomia. I gràcies a tots, que estan molt, molt interessants. Doncs, si us sembla, donem pas a la taula i una vegada finalitzada la taula, la Júlia ens explica, abans de fer el cafè, com estructurem la tornada del cafè i ens anem cap allà. Bueno, jo volia una mica entrar en el debat sobre inclusió i jo insisteixo, per mi no és inclusió, sinó és ciutadania. I aquí, i la ciutadania amb una mirada intercultural diversa, reconeixent els coneixements i els sabers i les experiències de tothom, és on de forma col·lectiva podem construir. Evidentment és un replantejament refer-nos nosaltres, no? Acceptar que l'altre, el divers, no? També és part de... I... Pues això. Que són moltes coses. Volia respondre al últim company. Que no és, jo crec que, no, que el debat no és estem culpabilitzant los centros, no, és l'únic que estem demanant, crec que és ser coherent. No me, si me vas a vender una manzana, és una manzana, serà, però no me digues que és un kiwi i me lo cobras com un kiwi, però me venden manzana, entonces no, és
va que sigui d'allò. I el tema mèrits, que al final, això, que tots els joves que venen tenen un procés, que hi ha una premeditació, que també perquè hem tingut també exemples que han vingut abans, llavors saps més o menys quan arribes, ja, més o menys ja saps què has de fer, arribes, el primer que fa vas als Mossos perquè vagis al centre i tal. Però igualment el teu procés, el teu plan inicial és al final poder tenir una vida millor, frase famosa, una vida millor i fer per... Clar, quan has dit, jo me l'ho corrau. I jo me'n recordo que sortint també, que en aquells temps, estem parlant de 2006, quan, per exemple, a cursos prelaborals tenies accés al món laboral, no havia una crisi. Llavors, és readaptar una mica, quan ha vingut la crisi, també han canviat els temps, doncs readaptar una mica. La garantia juvenil, juvenils hi havia, i també menors hi havia abans que arribés la garantia juvenil, però no es tenia en compte que un menor sense documentació no podia accedir a fer cursos a la garantia juvenil. Crec que és excloent això. Crec que està bastant clar, perquè tenint-los allà i no tenir-los en compte a l'hora de crear una plataforma així, ja ens dona 20 anys per tenir un nou reglament, que sí, que és una decisió pròpia, i el mèrit el té el jove, només per fer el viatge. Si estem parlant del tema de traves, jo crec que deixant-lo bien tal com estava, hi va bien. Però clar, si... En 2006, crec que sí. Però si estem al 2000, sobretot aquests últims darrers anys, crec que no ha hagut una... que és un dubte també molt... aprovecho que ja tenim un micro, per fi. Això, que estem cansats, que estem sempre al mig, sobretot que no tenim representants, que almenys el que jo pensi que es pugui dir en un altre lloc, en el moment quan en totes les teles todos somos malos, saps? Que hablamos des de la equidistància, però cuesta evitar-la també. Bueno, ja està. Ah, y lo de 53, un abuso. Hola. A veure, crec que amb el que tu deies, que ens passa moltes vegades aquestes coses que cadascú... Ara jo faig això. Y ya está, y ahora él hace otra cosa. Y yo ya, adiós, me voy. Eso es un error muy grande. Hem de treballar en xarxa, tenim una feina. Jo crec que tenim molta feina per treballar en xarxa, no treballem en xarxa. Anem passant les coses d'uns amb els altres, cadascú fa el que pot, el que vol, tot amb la millor intenció del món, però no hi ha una bona feina en xarxa. Crec que és fonamental perquè no ens passin aquestes coses i perquè hem de construir una carretera per la qual el jove pugui transitar i ens anirà trobant coses i gent, però una carretera per la que pugui fer el seu trànsit. I nosaltres hem d'estar allà acompanyant el que ens deixi també el jove. I el jove, nosaltres podem ser referents administratius, però el jove escollirà el seu referent i serà aquell, sigui de menor, de major, del veí de davant o la cuinera del centre, jo què sé, serà qui sigui. Ja està. Gràcies. Jo molt breu. Jo, al fil de la pregunta de l'acompanyament, per mi l'acompanyament és haver tingut avui una conversa amb el Reixit i tots vosaltres després de 15 anys. Mantenir aquesta conversa oberta per mi és acompanyar.
A veure, és que és una mica complicat ser breu i sintètic amb tot això, però ho faré. Preguntaven per allà les causes de l'increment d'aquesta exclusió tan severa d'una part dels joves. Bueno, les causes, la primera causa és les arribades que es donen a partir del 2017, que si abans comptàvem a centenars, a partir del 2017 ja comptem 1.500 joves detectats a Catalunya, i a partir de 2018 estem parlant ja de més de 3.000 cada any. Llavors hi ha una acumulació, això és evident. Però és que l'altra causa és el TAP. El TAP en qualsevol sistema assistencial. Estem, el que deia abans, acompanyant cap a on? Llavors ens trobem que el TAP comporta el fet de que no hi hagi oportunitats de desenvolupar un projecte de vida, comporta que en els casos més extrems la gent acabi o al sistema penal o tirada al carrer, per ser ràpids. Reprenc també per aquí, la gent que està tirada al carrer, siguin joves, siguin més adults, necessita un habitatge, i això per mi és innegociable. Necessita que al final del camí hi hagi un habitatge. Llavors porto lluitant per això 15 anys, no canviaré ara. No necessita un sostre, no necessita un sistema d'emmagatzematge i no necessita llocs on col·locar molta gent amb tres persones que facin de vigilants. Llavors, d'aquests sistemes d'emmagatzematge indignes en els que col·loquem a persones, ja siguin joves, ja siguin gent més gran, els clàssics albergs, a models d'accés a l'habitatge, hi ha una escala de grisos brutal i es poden fer les coses millor o pitjor, però el destí final, per tothom que vulgui un projecte de vida més o menys satisfactori, és tenir un accés a l'habitatge algun dia. No? Dit això, suposo que tots i totes som conscients de que el que fem són nyaps, no? Vull dir, anem a intentar entendre'ns. Sí. Ara tenim un reglament d'estrangeria modificat que ens dona algunes opcions. Oh, gràcies. Hòstia, estem vulnerant els drets humans arreu d'Europa amb unes fronteres cada cop més altes quan tenim, o cada cop més impermeables, quan tenim evidència empírica de que la impermeabilització de les fronteres no atura els fluxos migratoris, només converteix a les persones en més vulnerables. Més vulnerables per ser explotades un cop arriben i més vulnerables per poder ser tractades com a una mena d'altre amenaçador cap a una societat que tendeix a ser cada cop més conservadora. Davant d'això, el que fem són nyaps. Intentem fer-los bé. Llavors, per fer bé els nyaps, fa falta una cosa que es diu avaluació de polítiques públiques. I l'avaluació de polítiques públiques no és només veure què fa l'administració, és també que les entitats que desenvolupen projectes puguin avaluar-los i explicar el que funciona i el que no funciona. Llavors, per llançar algunes idees, amb els programes d'atenció a joves sense llar d'altres països, insisteixo en que els joves sense llar d'altres països, o on està molt desenvolupat això és el Canadà, no són joves migrats, vull dir, estem parlant d'altres realitats, són programes perfectament avaluats. I una cosa que sorgeix en tots aquests programes és que hi ha dos elements que fan que els programes tinguin èxit. Un, la coordinació i treball en xarxa, però que ja ha portat a l'extrem és un equip interdisciplinar que és capaç de seguir a la persona durant tot el seu procés. No ens l'anem passant com una pilota. És un equip especialitzat i hi ha una sèrie de persones que formen part d'un programa que no s'interromp quan la persona fa 18 anys. I això és essencial. I l'altre és estabilitzar la situació habitacional com a primer element, que tinguis un lloc que puguis considerar casa teva, ja sigui un habitatge compartit, una llar d'acollida amb famílies que estan amb tu, amb una família que està amb tu durant un temps determinat. Hi ha mil modalitats, però aquesta estabilització, allò de trobar un lloc que és la teva llar, on pots desenvolupar la teva joventut, que és molt important, és essencial. I l'essencial també és que el referent, aquesta paraula del referent n'hauríem de parlar molt, no va canviant i no ens anem passant a la gent com a pilotes. Però per demostrar que això funciona necessitem pilots avaluables que després podem dir, és que a més surt més barat que els nyaps. Llavors, bueno, fem-ho i anem avançant. I sobretot, deien abans, és que clar, hi ha un problema, un món globalitzat, que, sí, doncs això, doncs és que fem nyaps. No és que ens resignem, anem a fer els nyaps ben fets. Molt bé. No ho sé, la veritat, jo crec que després del que ha dit l'Albert no cal dir res més. Vull dir, tinc la sensació de que si hem de prendre consciència de coses, doncs pam, clatellada ja corre, que és una mica el que ha fet l'Albert. No? I tota la resta doncs és això, és continuar
buscant la millora, buscant la recerca, buscant la manera de fer-ho, sempre des del pensament de que per molts noms que posem a col·lectius diferents, al final parlem d'una persona que té la seva història, que té la seva expectativa, que té el seu desig, i que és amb això el que nosaltres hem d'intentar donar resposta. Perdó, i a la companya, a tu sí que deies el dels 18 anys, sí, és un tema legal, absolutament. Vull dir, aquí a l'estat espanyol la majoria d'edat és als 18 anys, com que es considera que un cop tens 18 anys... Si és correcte, no ho és. No ho és per ningú, per ningú. És una mica el que intentava dir al principi, de dir un divendres no ets un trasto i dissabte una persona responsable. Això no funciona així. És cert que s'ha de posar un límit legal per alguns dels temes, que això està bé, però això no hauria de fer que la nostra intervenció no es pogués desmarcar d'aquesta idea, i una mica el que es deia aquí, vull dir que el tema fos de procés, fos en xarxa i fos continuat fins que s'acabi aquell procés. Abans que Júlia ja tanqui la taula rodona... Superràpid. Una reflexió amb el que acabes de dir tu, Albert, ara, no? I és que aquest equip interdisciplinar que segueix i és capaç de fer tot el seguiment de les persones en aquests projectes que parles del Canadà. Entenc que hi ha una diferència en el perfil, i a mi tampoc m'agrada dir perfil, però dels joves aquests que parles i els joves que migren sols, que tenem nosaltres aquí, i és la mobilitat, no? Els joves que migren sols es mouen, han arribat a Catalunya i no s'aturen, i fer aquest equip interdisciplinar o fer aquest seguiment quan el jove es mou dins de l'estat, dins de Catalunya, cap a altres estats d'Europa, és molt difícil i m'agradaria saber com veus possible que es pogués fer això. Jo només ho estava apuntant com a exemple d'una possible política pública, perquè hi ha una qüestió, que és que la diversitat d'atenció social que es presta té tan públic, malauradament, o sigui, tenim tantes necessitats que tenim persones que tindran una necessitat d'estabilitat, tindran persones que tindran aquesta mobilitat i serà molt més difícil de seguir. Vull dir, jo només ho posava com a exemple. Hi ha persones que estan aquí, que venen a quedar-se aquí i que, per tant, es pot acompanyar d'una altra manera, podem generar pilots que forcin aquesta relació entre diferents administracions, però probablement no funcionarà per tothom. De la mateixa manera que quan parlem de persones sense sostre, doncs en els últims anys s'ha parlat molt de que el housing first, no? Donar un habitatge primer és la panacea per tothom, i no és veritat, per tothom no, per una part. Per tant, en aquest sentit també estaríem parlant d'una part de la població que necessita aquest tipus d'acompanyament, i hi haurà una altra part que no. I ja que estic contestant això, per cert, algun dia algú m'hauria d'aclarir el tema de la capacitació, perquè ara parlàvem dels 18 anys i tal, i jo estava pensant en el meu alumnat d'aquí, de realment el meu alumnat d'aquesta casa és més capaç de fer coses que una persona que s'ha patejat 3.000 quilòmetres passant les canutes, per no dir paraules més xungues. No sé, algun dia ho hauríem de veure, quin és el paper que teníem de capacitació, no? Doncs, vale, això és potent, eh? Val, se m'escolta bé. Llavors, res, per tancar una mica la taula i explicar la dinàmica de les següents taules, perquè hem vist que hi havia dubtes sobre les taules temàtiques. Bueno, primer agrair a tothom les vostres aportacions, tota la participació també del públic. Gràcies, de veritat, que bueno, crec que estan sorgint molts temes. De fet, crec que aquests temes que han quedat una mica en l'aire els podem acabar de treballar a les taules, perquè la idea de les taules era aquesta, treballar amb més profunditat els temes que ens preocupen més, o en els quals estem més implicats, o en els quals estem treballant, o fem activisme, o els estem vivint directament, d'acord? Per tant, les taules, ja sabeu que hi ha 4 taules temàtiques que tenen, cada taula té una aula assignada de la universitat. Totes estan en aquest edifici, bueno, i en el del costat, vale? I està tot senyalitzat des del lloc on farem ara el break, el coffee break, d'acord? Ara, a tothom que li vingui de gust fer un cafè, a menjar alguna coseta, farem una parada, bueno, de 20 minutets. Intentem començar a les 12:15 les taules temàtiques, si us sembla bé, perquè anem una mica justos de temps, sí? I serà aquí al costat, on està la cafeteria, que hi ha com un passadís, sí, que comunica els dos edificis, d'acord? Allà mateix, en el mateix espai on farem el cafè,
tindreu les indicacions i les senyalitzacions d'on haureu d'anar cada persona a cada taula. Val. Com que hi ha molta gent que no sap exactament quina taula és la seva, fora hem posat un llistat amb totes les inscripcions de totes, amb tots els vostres noms i les taules on us vau apuntar. Evidentment, vale, no ho plantegem com una cosa super tancat. Si alguna persona es vol canviar de taula o no es va apuntar la que vol estar avui o el que sigui, tranquil·lament que ens ho digui i que passi aquesta taula. D'acord? La metodologia de la taula serà, de les taules seran les següents. Tindreu una persona que dinamitzarà la taula, més una relatora, que serà la persona que anirà agafant les notes i una mica les propostes i les conclusions de cada grup. D'acord? Per tant, cada grup treballarà durant una hora i quart aproximadament al seu tema. Un cop acabem de fer o de recollir les nostres propostes i les nostres conclusions, tornarem tots els grups aquí, que és l'aula comuna, per posar en comú totes les conclusions de grups, d'acord? I amb això estarem uns 20 minuts, com a màxim mitja hora, i tancarem les taules del matí, d'acord? També tindreu una persona, un dels joves del nostre equip d'organitzador, que ens acompanyarà a cada una de les sales, vale? Perquè ja veureu que el lloc és una mica laberíntic, però està tot molt ben indicat, esperem que ningú es perdi pel camí. Si passa això, tornem aquí, que hi haurà alguna persona que us indicarà on heu d'anar, vale? Bàsicament. Moltes gràcies a tots.